que ens fem una foto de família. Hem tingut una criatura. Mira per a on, estos també han sigut pares. Potser també haurien d'enviar postals per a fer-ho saber. Per fi ha arribat l'hora d'amortitzar la càmera que em vaig comprar després d'estalviar en copes durant una setmana. Si està desperta, la foto quedarà molt més divertida. Què fas, pare? I tu què? Podries avisar quan entres, no? Tant t'agrada la xiqueta? A mi no em fas... No me ho fas mai, pare. Quan eres xicotet com ella, t'ho feia nit i dia. Però, clar, ja no te'n recordes. Ai, què feu els dos així? He pensat que podríem enviar una postaleta a la gent per a comunicar-los que hem tingut una filla. I per què vols la càmera? Estes postaletes per anunciar un naixement porten una foto de la criatura perquè tots la coneguen. Jo també vull una postaleta. Tu calla, que ja te'n van fer una fa 5 anys. Jo vull una postaleta, culet, jo vull Ja una la tenim. postaleta, Ja ho tinc. Què et sembla si en compte d'enviar una foto de la xiqueta soles, n'enviem una de tota la família? Foto. Ui, Compte de dir que no vull que em remenes els pintallavis pesat. no és per així guapo en la foto. Per a posar en una foto de família no cal que et maquilles, borinot. Ah, no? Però potser sí que em podria... disfressar! Ni t'has de disfressar, ni t'has de maquillar. A veure si es comença a notar que eres el germà gran de la casa d'una volta. I ara... Em maquillaré un poc. Tu sí que et vas maquillar, Deixa'm estar. Molt bé, no vos mogueu. Ei! Què fas? Deixa'm-ho veure a mi, deixa'm-ho veure, pare, jo vull veure... Molt bé, d'acord. Amunt. Oh! Què, Shinosuke? Eixim ben guapes les dos? Ja ho sé, no hauria d'haver-ho preguntat. Vinga, va, que esta és la bona. Sí! No et tragues els pantalons! Ah, només la part de dalt. Ni la part de dalt ni la part de baix. Ja sabeu que a mi no m'importa haver de despullar-me, Però què dius tu ara, borinot? Pareix mentida, este xiquet no té remei. On s'ha ficat ara? Guapetona, t'agradaria fer-te una foto amb nosaltres? Ai, la foto que ens hem de fer és de família, burro. Ho lamento molt, perdona. Clar que si li fa il·lusió, després ens en podem fer uns 3 juntets. Què li sembla? Sí. Bé, potser no cal, però era una xica ben guapetona, Sí, molt guapa. Preparats? Sí! Ei! Shin-chan! Però què fas ara? Ens oblidàvem de Nevat, pobret. Ell també és de la família, no? Shinosuke. Va, afanya't, Shin-chan. Ai! Ai! Ai, Nevat! La càmera, la meua càmera rèflex! Ai, anem cap a dins, que fa fred. Què, Nevat? Donem una volteta? Vinga, va, anem! La càmera, la meua càmera, la meua càmera rèflex!